Ciutat de les Arts i les Ciències. La Ciutat de les Arts i les Ciències, una experiència única en la que és possible viatjar en el temps, jugar amb l'electricitat, convertir-se en astronauta, contemplar planetes i galàxies amb tan sols alçar la mirada i conèixer els principals ecosistemes marins acompanyats per taurons, dofins, pingüins i belugues. Este gran complex, a més de sorprendre per la seva arquitectura, també sorprèn per la seva immensa capacitat per a divertir i estimular la ment dels seus visitants, els que s'apassionen amb la ciència, la tecnologia, la naturalesa, l'art o la cultura en general, recorrent els seus edificis. Este gran centre d'oci i aprenentatge, impulsat per la Generalitat Valenciana, inclou 6 grans recintes. L'Oceanogràfic, una ciutat submarina on es disfruta dels principals mars i oceans del planeta. L'Àgora, un espai multidisciplinari que acull esdeveniments de distinta naturalesa. El Museu de les Ciències Príncipe Felipe, un museu on està prohibit no tocar, no sentir, no pensar. L'Umbracle, zona jardinada i expositiva, a l'aire lliure, mirador i aparcament. L'Hemisferi, IMAX, cine digital 3D i projeccions digitals en una mateixa sala, incloent espectacles del planetari en directe. I el Palau de les Arts Reina Sofia, un meravellós teatre que alberga les més importants òperes i representacions artístiques. Un enclavament arquitectònic que coneixeràs amb més detall gràcies a les visites guiades de cada recinte o per mitjà de les visites panoràmiques a tot el complex, on a més d'aprendre divertint-te, disfrutaràs de les impactants formes de la seva arquitectura. Oceanogràfic. Concebut com un gran projecte d'investigació sobre mars i oceans, l'Oceanogràfic té entre els seus objectius fomentar la consciència sobre la conservació de la biodiversitat. En el major aquari d'Europa, els seus oceans es recorren junt amb els més de 45.000 animals de 500 espècies diferents que conviuen en els principals ecosistemes marins del planeta. En aquest sentit, l'Oceanogràfic és un referent mundial com a centre marí de divulgació, investigació i conservació mediambiental. Sorprèn-te en l'Àrtic amb els simpàtics Cairo i Julka, les úniques belugues que habiten en un aquari europeu. Passeja per l'Antàrtic i saluda els pingüins. I no oblides visitar les foques, morses i lleons marins. Pren el túnel d'oceans recorrent els seus 70 metres de longitud i camina rodejat de taurons, rajades i peixos lluna fins a arribar a un dels delfinaris més grans del món, on podràs ballar amb els intel·ligents dofins. Durant tot l'any, en l'Oceanogràfic es desenvolupen espectacles aquàtics i activitats educatives on es fomenta el coneixement i el respecte pel medi marí. Aprofita a fons la teua visita a l'Oceanogràfic i informa't de les activitats complementàries apassionantes pel món marí. En Passaport Animalia coneixeràs de prop els dofins i lleons marins. Disfruta amb els més menuts de manera personalitzada en l'activitat Trobada amb pingüins. Descobrís tots els secrets i curiositats de l'Oceanogràfic en l'altre costat de l'aquari. A més, t'oferim activitats inoblidables que pots adquirir prèvia reserva, com dormir amb taurons, entrenador per un dia o trobada amb taurons. L'edifici d'accés i el restaurant submarí destaquen per les seues cobertes amb formes de nenúfar, fabricades en formigó blanc de tan sols 15 centímetres de grossària, dissenyades per l'arquitecte Fèlix Candela. Hemisferi. Si vols viatjar per l'espai o pel temps,
Conèixer nous llocs o viure mons de fantasia, no ho dubtes. Pren seient i tria el viatge que desitges fer. I recorda, en qualsevol moment i només alçant la mirada, contemplaràs meravellosos planetes i extraordinàries galàxies. És la sala de projeccions més gran d'Espanya amb tres sistemes diferents. Cine en gran format IMAX Dome. Cine digital 3D i projeccions digitals, oferint una diversa programació que comprèn sensacionals pel·lícules i espectacles de planetari en directe. Coneix el cel de València amb tota la seva riquesa i varietat. En el planetari, les nocturnes, a través d'impressionants imatges d'estrelles i planetes del sistema solar, que ens portaran en mateix Big Bang. Projectats a cúpula completa sobre una pantalla còncava de 900 metres quadrats. Umbracle. L'Umbracle és un mirador de més de 17.500 metres quadrats, des d'on contemplar la immensitat del complex, estanys, passejos i zones enjardinades de la ciutat de les arts i les ciències. En la part superior, un ampli jardí alberga vegetació pròpia de la regió mediterrània, tant de la Comunitat Valenciana com de països tropicals, que varia al llarg de les estacions de l'any. A més, trobaràs un espai reservat per a diferents exposicions en el Passeig de l'Art. I en el Jardí d'Astronomia aprendràs tot el que pugues imaginar sobre les estrelles, amb dos espais de lliure accés. L'interior de l'Umbracle alberga l'aparcament amb capacitat per a 650 vehicles i més de 20 autobusos. Museu de les Ciències Príncipe Felipe. Els més de 26.000 metres quadrats d'exposicions relacionades amb la ciència i la tecnologia susciten una gran curiositat a tot aquell que visita el Museu de les Ciències Príncipe Felipe. El seu lema, prohibit no tocar, no pensar i no sentir, fa d'este museu un espai interactiu on disfrutar aprenent. Divertiste amb la ciència experimentant en el bosc de cromosomes, en els més de 100 mòduls interactius. Observa molt de prop una representació artística amb dimensions gegantines de la molècula de l'ADN. I si vols al·lucinar, seguís la trajectòria del pèndol de Foucault i comprova com la Terra gira al voltant del seu propi eix. A més, et convertiràs en un astronauta visitant l'Estació Espacial Internacional, on l'astronauta Pedro Duque ens explica un montó de curiositats sobre una de les professions més admirades pels xiquets. Comprova en el teu mateix cos els espectaculars efectes que genera la bobina de Tesla en el Teatre de l'Electricitat. I descobrís els secrets dels diferents tallers de la ciència escena, on viuràs experiències increïbles. Com convertir l'aigua en vi, cuinar amb nitrogen líquid o presentar el temps en l'estudi de televisió. A més de les exposicions interactives, el museu oferís una àmplia oferta d'activitats divulgatives com observacions astronòmiques, xerrades, tallers, conferències i publicacions relacionades amb la ciència. El Museu de les Ciències Príncipe Felipe s'ha convertit en un destacat lloc per a la celebració de congressos científics. A més de ser un escenari privilegiat de gran interès per a importants marques.
les Arts Reina Sofía. El Palau de les Arts és un majestuós edifici amb més de 37.000 metres quadrats de superfície i 70 metres d'altura, que compta amb les més modernes infraestructures per a la celebració d'espectacles d'òpera i arts escèniques en general. Els seus objectius principals són potenciar l'art i la cultura com a elements de dinamització social, crear un enclavament avantguardista per albergar representacions d'arts escèniques, així com contribuir a la difusió de diverses manifestacions artístiques i culturals, música, dansa o teatre. El resultat és un verdader homenatge a la profunda tradició musical que esta terra ha oferit al món. Àgora. És un espai amb una gran versatilitat que permet acollir esdeveniments de diversa naturalesa. Un escenari multifuncional on es realitzen congressos, convencions, esdeveniments esportius, concerts i presentacions de qualsevol tipus amb possibilitat inclús de transformar-se en zona expositiva. La ciutat de les Arts i les Ciències és un dels majors centres de difusió científica i cultural. Una ciutat on conviuen el mar i la llum del Mediterrani d'una manera sorprenent. Ciutat de les Arts i les Ciències.